Com s'està preparant, com està a punt de començar aquesta Festa Major de Callús? Bona tarda. Bona tarda de nou, Guillem. Doncs sí, el que us anàvem a explicar és que just a 8:15, quan acabi ara el torn de tarda, començarà la Festa Major de Callús amb un repic de campanes i amb un pregó. I qui ens explicarà és la Eva, la regidora de Cultura. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Aquests gegants que veiem aquí tindran molt a veure amb aquest pregó. Sí, tenen molt a veure perquè aquest any la colla gegantera d'aquí Callús fa 10 anys. Val? Sembla que, potser pot semblar que sigui pocs anys, però és molt perquè per nosaltres es van muntar. Sense gegants ja feien, agafaven calés per muntar uns gegants, vale? I fan 10 anys i el dissabte que ve, dia 8, bategen una nova gegantona. Vull dir que està a punt d'arribar. Per tant, activitat gegantera més enllà de la Festa Major. En una festa en què hi ha activitats per tots els públics. Teniu un cartell molt farcit d'actes i aquí veiem ja una proposta dels més menuts. Sí, quan, per fer el programa de Festa Major sempre es fa amb tots els nens a les classes de l'Escola Joventut. Es tria de cada classe un dibuix i surt un guanyador, que són tots aquests que hi ha aquí, i llavors el guanyador aquest any ha sigut la Clara Montero, que és aquest dibuix d'aquí. I aquell és el que va fer ella la proposta. Eva, això serà aquest vespre, que tinguéssim aquest pregó, però hi ha moltes activitats aquest cap de setmana a Callús. Per què no ens ho podem perdre? Per què hem de venir fins aquí? Home, està clar. Hi ha una pila de coses per tothom, per tots els públics, per canalla, inflables, jocs gegants, cercavila de gegants també. Què més? Tenim habaneres, tenim molta música. Sí, de música sí. Avui ja veus que ja estan fent les proves de so. El DJ Foxy, després, demà venen els rocktàmbuls i a més ve el DJ Arset. No sé si ho pronuncio bé, això, el DJ Arset. Llavors també ve el diumenge al vespre, venen el Double Group, també que són una parelleta que ho fan superbé, amb revivals i tal, i el dilluns habaneres i rom cremat. Molt guai. Un programa d'actes ben farcit. Eva, que vagi molt bé aquesta Festa Major, disfruteu molt a Callús i amb aquesta proposta cultural acabem avui al torn de tarda. És temporada de Festa Major i a Callús la celebrin a partir d'ara.